Hi ha un espia roig a la base? Hem de protegir el malaltí! M'ajudes o què? Descansa, fill! Som-hi, som-hi, som-hi! Ves que vinc! Sí, encara hi és. Mira, Senyors, veig que el maletí és segur. I tant. Completament! Digueu, és possible que algú hagi mort un espia roig de camí cap aquí? No? Doncs encara tenim un problema. I un ganivet! Ui, sí, un gran problema. Hem mort desenes d'espies. Una colla de pocasoltes inútils. Com tu. Au! No t'ofenguis. Si els vas aconseguir matar, t'asseguro que no eren com jo. I ni de bon tros. Ni de bon tros com l'intrus que hi ha a la base. Sembles el seu fan número 1. No. Això potser ho és ta mare. Correcte. I ara és aquí per a nosaltres. Així que escolta bé. O saber que ta mare fa pornografia serà la segona pitjor cosa que et passi avui. Oh! Dóna'm això! L'espia ja ha passat les nostres defenses. Ja heu vist el que li ha fet als companys. I el pitjor de tot podria ser qualsevol de nosaltres. Auf! Auf! Podria ser en aquesta mateixa cambra. Podria ser tu. Podria ser jo. Podria fins i tot ser... Wow, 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 wow! uau, Què? Era obvi! Ell és l'espia! Mira, es tornarà roig en qualsevol moment! En qualsevol moment! Veus? Roig! Ah, no, és sang! així que encara tenim un problema. Sí, molt gros! En fi, qui es tallés per cercar aquest espia? Jo m'ho miro. Ah, ma petite chou-fleur.